És un dels 8 parcs de bombers que cobreixen la part forana de Mallorca. En aquest cas de Calvià, estan a la guait les 24 hores. Dilluns, 1 de maig, comença la campanya de prevenció d'incendis a les Balears. Una tercera part dels més de 5.000 sinistres que gestionaren l'any passat són incendis. Els responsables del servei asseguren que s'ha rebaixat en mig minut el temps de resposta al foc. Sembla poc, però diuen que cada segon pot ser vital. Bon dia. Els balears s'inicien en el consum de l'alcohol abans dels 17 anys i a prendre hipnosedants abans dels 35. Són algunes de les dades de l'enquesta sobre l'oci responsable que s'ha fet a les illes. Destaca també que l'accés a la cocaïna comença de mitjana abans dels 21 anys. L'enquesta es fa entre els ciutadans de 16 a 64 anys i en destaca que les drogues més consumides a les illes són alcohol, el tabac, les pastilles per dormir i el cànnabis. La bona notícia, segons l'enquesta, és que les xifres de les Balears estan per davall de la mitjana nacional de consum, excepte en el cas del cànnabis. També davalla progressivament des de fa 20 anys el consum d'alcohol. I el seguiment de la vaga general a la justícia és del 70% dels funcionaris, segons els sindicats convocants, de les aturades, que avui són de 24 hores. L'administració de justícia assegura que van secundada un 25% dels treballadors públics. Aquesta és la protesta que han fet els treballadors als jutjats de primera instància i del social de la Gerreria de Palma. La vaga també s'ha notat a l'Audiència Provincial amb sales de vistes i despatxos buits. De fet, s'ha hagut de suspendre un judici que s'hauria de fer ara al maig, en el qual hi ha un home acusat d'abusar sexualment de la seva filla d'11 anys. Els contes són una eina molt útil per abordar i prevenir els abusos sexuals als infants. Els experts recomanen als pares i els docents acompanyar els menuts a les lectures perquè així tenen un referent. Segons la Fundació Rana, un de cada 5 menors de 18 anys ha patit assetjament sexual. I tot a punt a la catedral de Menorca per a l'ordenació del nou bisbe. Aquest dissabte, Gerard Villalonga serà el primer prelat menorquí de la diòcesi en els darrers 300 anys. Com a símbol distintiu per al seu anell i el bàcul, ha triat la figura del bon pastor. I després, bàcul m'han regalat dos. La Conselleria de Medi Ambient tomarà el quiosc de la platja de Ses Font de Nalies abans de l'estiu. El negoci, ubicat dins el Parc Natural de Mondragó, està deteriorat després de dur 4 anys abandonat. L'Ajuntament de Santanyí té previst aprovar demà la llicència de demolició. I els consumidors de Formentera tenen al Mercat Pagès de Sant Francesc un referent de qualitat des de fa 13 anys. I poden trobar els productes de quilòmetre zero més frescos. Pagesos com en Martí Juan produeixen les verdures i hortalisses de temporada que, en el seu punt de maduració, es recullen i es duen a les prestatgeries del mercat. Els consumidors agraeixen aquesta autenticitat d'un producte ecològic i local que, tot i ser un poc més car, no poden trobar als supermercats.